Hola companys, bona tarda, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Com sempre, avui us presento un petit vídeo informant una miqueta de la novetat que ens acaba d'entrar avui. Mireu, us comento, tenim un pis de 150 metres ubicat a la zona de Lluís Companys, la zona de l'Escorxador, que està bastant buscada. Tenim un menjador grandíssim, foc a terra, i té el que seria un balcó tipus galeria, però la tenim tancada, li vam posar un doble vidre i ens trobem ubicats directament aquí, a la zona de la plaça del Parxís. Mireu, tots els tancaments, no sé si es pot apreciar, són de fusta però amb càmera de doble vidre. El terra el teniu guapíssim, la veritat és que seria una pena posar-li parquet amb aquest pis. Un rebedor força gran, molt ample. Aquí us comento, aquest pis és ideal per una família. Més que res perquè a part de la cuina gran, de la zona del menjador gran, teniu aquesta cuina, la seva pròpia finestreta, però se pot veure bastant gran. Molt espai, és per viure una família còmodament. Tenim a més, cap aquí, una altra galeria, que és una miqueta on tindríem la rentadora, secadora i demés, i la caldera, i com podeu veure el balcó. El balcó aquí te donen les habitacions. Aquestes habitacions teniu aquestes vistes i bastanta tranquil·litat. La veritat és que si la parella que acabi comprant crios ho té bastant pràctic. Aquest pis, a part de ser gran, tenim plaça de pàrquing i traster inclòs. El preu o es pot vendre per separat, perquè està força buscat els pàrquings en aquesta zona. Mira, per no allargar-vos molt, us faré una vista ràpida al resto dels elements. Quarto de bany. Un quarto de bany que ja es pot ser utilitzable, no és que estigui totalment actualitzat, però sí que la veritat és que està en força bon estat, tant les portes com tot, se podria entrar a viure fàcilment. Hi ha llum i tot està en marxa. Aquí tenim una habitació, aquesta seria la més petita que té la casa, la veritat és que és força gran, té aquí un petit armariet i té accés al balcó. També té l'altre armari empotrat, que és aquest aquí darrere que esteu veient. Aquesta seria una de les habitacions. Al passillo tenim una altra habitació, aquesta tenim un color verd força maco, com el nostre logotipo d'Arquitect 360, un altre armari empotrat, les vistes aquí a la zona exterior principal. Tenim després aquesta altra habitació, que la veritat és que ja tenen aquests dos mobles d'aquí, són amb llit, que es poden abatibles, es poden baixar, i aquests mobiliaris, si es volguessin, se podria quedar. Tal com està el pis, se podria quedar tot. Tenim la calefacció, que és individual a gas. Per aquesta la quarta habitació, arribaríem a l'habitació suite, la principal, que tenim una zona de vestidor i aquest armari, jo l'actualitzaria a nivell particular. Llavors aquí tindríem el llit principal, pintem tota aquesta paret, aquí un color gris, pedra, així força maco, i donem al carrer del costat. Aquí tenim Lluís Companys. El carrer aquest de Lluís Companys, aquest pis, com que no ens l'han deixat en exclusiva, us el podem presentar i amb tota confiança us donarem tota la informació al respecte. Aquí teniu molt bona comunitat. I aquest quarto de bany, fixeu-vos que gran. Tenim dos piques, molt correcte, vàter i bidet i el plat de dutxa. Doncs molt bé, companys, com ja sabeu, hem fet tot el recorregut i el tema del preu us informarem directament a l'oficina, perquè ara he tingut una baixada important del preu que tenien i us invitem a que el vingueu a veure sense compromís. Llavors, qualsevol coseta que necessiteu, ja sabeu que si voleu vendre o llogar qualsevol immoble, ens podeu trucar a nosaltres al 973 10 22 86 i us vendrem, us assessorarem, mirarem de valorar-vos el millor possible el vostre immoble per tal que pugueu fer aquest canvi que normalment te planteges diversos cops a la vida, que és la compra d'un immoble i és de les cosetes més importants que acabem fent. Sempre val la pena estar ben assessorat i això és important. Per tant, us convido, com sempre,
a que us poseu en contacte i nosaltres us informem. Moltes gràcies, companys. Ens veiem aviat. I per despedir-nos, us torno a posar les vistes des d'aquesta zona d'aquí, que me l'estic imaginant algun dia de pluja, aquí tancadet, contemplant les vistes, que deu de ser força agraït, això. Ens veiem aviat.